Després de 15 anys, Sant Pere de Ribes torna a estar dintre de la ruta del Xató, una ruta que promociona un producte d'aquí, propi de les nostres comarques, del Garraf, del Penedès, i que posa també en relleu i dona suport a la restauració del nostre municipi, a més dels cellers, dels vins del Penedès i del Garraf, que també mariden molt bé amb aquest plat. I avui som a la Nova Premsa i l'Oriol ens explicarà com és el Xató. Què faràs, Oriol? Nosaltres farem la nostra versió, com sempre, de les coses. Anirem canviant segons la temporada. La versió més clàssica, aquesta tindrem de tant en tant, el Xató de Ribes, amb les seves caroles, les seves anxoves, la seva tonyina seca i el seu bacallà esqueixat i les olives arbequines. I la versió que farem més és la versió especial de la premsa, que ha agafat la tonyina vermella amb el fagó del Mediterrani, la part de l'espina, la fiquem de base, la marinem una mica amb salsa de peix, oli i soja, i per sobre fiquem l'escarola, amb la salsa Xató, i ho acabem amb albequines, amb rabanets, amb magrana i ja està, depèn de la temporada que tenim, i paparretes també, per donar-li el toc diferent, la nostra versió, i així no sigui tan clàssic, que ens agrada fer les coses diferents. I recordar que són 4 els restauradors que formaran part de la ruta del Xató aquí, en aquest cas al nucli de Ribes, i que al febrer tindrem la setmana dedicada exclusivament al Xató aquí al nostre municipi.